Avui dins de la secció de l'entrevista parlem d'una entitat que enguany compleix els 25 anys d'història i de la que tampoc ens podríem oblidar, d'aquesta revista tan nostra que tinc ara mateix a les meves mans, aquests 30 anys de la revista Malpàs. Avui, per parlar-ne d'aquesta celebració, tenim amb nosaltres a la presidenta de l'Associació Cultural Lo Llaüt, l'Anna Ferrús. Anna, gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Gràcies i enhorabona. 30 anys d'aquesta revista i 25 anys de l'entitat. Sembla doncs, que fa molts anys, però déu-n'hi-do, no? El recorregut que ha anat tenint i la gent que hi ha anat passant i les històries que amaga l'entitat, la revista. Sí, sí, déu-n'hi-do. Se diuen ràpid, però bueno, ja són uns quants anys. De fet, la revista Malpàs és una de les més veteranes de la comarca. I que es pugui donar continuïtat en una cosa que es va engegar fa anys, bueno, pues té mèrit, no? Senyal que hi ha hagut gent al darrere treballant i bueno, esperem que els que hi estem ara ficats puguem seguir donant continuïtat a la feina que van fer uns quants, no? Fa 30 anys. És que a més l'associació cultural també, que ha anat estretament lligada, ha treballat molt també per la història, per les tradicions i per mantenir, no?, aquest ambient de poble, de ruralitat, no? Ha fet moltes activitats. Sí, de fet, un dels objectius del Llaüt és preservar el que és nostre, no? Ja siguin jocs, que hem tingut un pioner en els jocs, Biel, no?, que sempre li han agradat molt, jocs tradicionals, bueno, publicacions que també d'alguna manera expliquen les coses d'abans, fotos antigues, no?, perquè està bé preservar i recordar d'on venim i bueno, que quedi publicat és un bon record. Molt bé, i per aquesta celebració que teniu previst? Bueno, no hi ha grans grans d'això, no? però la idea és fer una mica el que vam fer fa 5 anys, quan l'entitat va fer 20 anys. Vindrà un grup de folk, de fet serà el mateix que el que va vindre a la plaça de Cal Cavaller, Triatònic Folk, que bueno, va amenitzar la jornada i va ser molt divertit, que tothom va ballar. I després la idea és fer jocs per a totes les edats, donar berenar, pa coca i xocolata, que agrada a tothom. I després també tenim previst fer una mostra de publicacions del Llaüt, ja bé siguin les revistes que s'han anat publicant durant aquests 30 anys, o sigui que si a algú li falta alguna revista és un bon moment per vindre a buscar-la. I bueno, hi haurà els jocs que han anat publicant el Llaüt i després també els nens i nenes de quart d'ESO muntaran una barra per recollir diners pel viatge de final de curs. Hi haurà beguda, entrepans i fideuà, que es donarà per sopar. L'altra vegada ho vau fer a la plaça de Cal Cavaller. Aquest any on ho fareu? La idea és fer-ho a la placeta del magatzem de Rita. És molt maco aquell lloc. Sí, és un lloc petit, però bueno, d'alguna manera busquem això, no? Que sigui un lloc acollidor i que tots ens sentim, que no es vegi un lloc massa ample i dispers. I bueno, hi haurà jocs, com he dit, i la idea és donar un obsequi també als assistents en record del 25è aniversari del Llaüt. Paral·lelament, ens hem coordinat també amb altres entitats que s'estan promovent i se celebra el Dia Internacional de l'Erradicació a la Violència Masclista. I bueno, se llegirà també un manifest, s'homenatjaran a les víctimes i hi haurà una exposició que anirà en este motiu, no? A l'entitat suposo que li queda encara, compleix aquests 25 anys d'història, però li queda molt recorregut, feu moltíssimes activitats encara, no? Amb ganes de continuar-les fent. Sí, esperem, bueno, si tinguéssim més temps podríem fer més coses, però bueno, tothom anem liats i fem el que podem.
Però bueno, intentem mantenir almenys les activitats que cada any s'han anat fent, no? Com el del gelat i joc, o col·laborar en els majorals per Sant Antoni fent els jocs de la plaça. Bueno, hi ha coses que pensem que no les podem deixar escapar i que hem d'estar allí, no? Empenyent i ajudant. Bé, com veiem, Anna, ara estem veient aquestes imatges del que va ser la celebració ara fa 5 anys, crec, no? Fa 5 anys d'aquestes imatges. Suposo que seguirà la mateixa estructura. Alguna novetat que sigui diferent en aquest cas? Bueno, com a novetat, se presentarà el primer número de Posa Color, que en aquest cas serà de la festa de Sant Antoni. Serà, bueno, com un llibret que preparem ja en col·laboració amb els majorals per difondre per la festa de Sant Antoni. I després hi haurà un obsequi pels assistents del joc Marro Pixocago, que ens han ajudat els nens de l'escola a pintar les peces i bueno, també serà, ho regalarem a tothom. Doncs molt bé, Anna, moltíssimes gràcies per venir, moltíssimes gràcies i esperem també estar allà per celebrar-ho amb vosaltres. Molt bé, gràcies a vosaltres per convidar-me.